En Cullera anem a governar amb sentit comú. És ara el moment d'un ajuntament amb els comptes clars i que pague els seus proveïdors. Perquè podem eliminar la taxa del CEM i reduir el dèficit de l'Ajuntament. Perquè en els pròxims 4 anys, cada euro invertit en turisme es convertirà en 5 euros en beneficis per a Cullera. Tenim un projecte. Anem a apostar per l'educació i la formació. Podràs gaudir de la piscina coberta. Anem a crear un circuit verd que unisca els nostres barris i podràs connectar-te a internet a qualsevol lloc de Cullera. El nostre objectiu és tenir 1 milió de turistes a l'any que permetrà crear 2 treballs estables cada dia de la pròxima legislatura. I a més, els nostres emprenedors podran crear la seva empresa en menys d'1 hora. Crearem una nova zona d'oci nocturn per a totes les edats. Junts veurem construir el port esportiu i pesquer. Junts convertirem Cullera en el nou referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. Tenim un projecte. Tens una alternativa. Jordi Major, Socialistes de Cullera.